Després de censar més d'un centenar de tortugues autòctones en 2023, el projecte EMIS d'Acció Ecologista Gro està de tornada. L'última edició va finalitzar a l'octubre amb un total de 187 tortugues censades, incloent 42 tortugues d'estany europees i 145 tortugues d'aigua ibèriques. No obstant això, aquestes espècies s'enfronten a amenaces a causa de la presència d'espècies invasores com la tortuga de Florida, de la qual es van retirar 281 exemplars del medi natural. Malgrat els desafiaments, el projecte continua amb iniciatives de Ciència Ciutadana en la Marjal d'Almenara i pronte convocarà voluntaris en la Marjal de Rafaleig i Vistabella i en el Tancat de la Pipa. A més, s'han iniciat censos en diverses àrees d'estudi, revelant dades encoratjadores com la troballa de nius de tortuga de Florida en la Marjal d'Almenara i el descobriment de tortugues autòctones en noves àrees. El projecte EMIS compta amb el suport de diverses entitats i associacions i en guany porta amb si sí novetats, incloent-hi l'expansió a Sueca i el barranc de Barxeta a Carcaixent.